focalitzem els esforços on jo crec, com a president, que els hem de focalitzar. I vostè ha dit, país de trens, d'acord, però necessitem que l'execució pressupostària de les inversions es materialitzi. I estem en uns nivells extraordinàriament baixos aquest any. I necessitem garanties de compliment. I en aquests moments no hi ha aquestes garanties de compliment. No n'hi ha. No hi són. Perquè al final qui acaba licitant, qui acaba controlant les obres, és en aquest sentit, l'Administració General de l'Estat o els seus ens instrumentals i, per tant, en aquests moments no està garantit. Per tant, el que diguin els pressupostos no és creïble si no va acompanyat d'una garantia d'execució. Si vostès estableixen una garantia d'execució, crec que en aquest sentit serà un pas endavant. Però de moment el que veiem és que cada any en els pressupostos es pinten unes xifres que els deixen en paper mullat perquè no hi ha la voluntat política d'executar-los com toca.